Hey, Marta, ¿cómo estás? Ve, mira, aquí a casa, tancada. Confinades, eh? Sí. Sí. I què? Com portes aquests dies? No trobes a faltar molt l'esplai? Moltíssim. Estar en contacte amb els xiquets, els monitors, fer un equip, preparar activitats, se troba molt a Totalment. faltar. I també, jo també trobo molt a faltar doncs, totes les trobades que ens hem perdut, les reunions que havíem de fer presencials, que al final hem hagut de fer per internet, així amb videotrucades. No sé, al final tinc la sensació de que hem fet molt poques activitats com a moviment. Però tu estàs segura d'això? Que han fet poc moviment? Des de la Troca Jove hem preparat una aventura per reflexionar sobre l'autoestima. Hem vist esperit jove, ganes de treballar, compromís i hem descobert els racons més bonics de Lliçà de Vall. No l'hem pogut celebrar. Malgrat tot, hem fet moviment. Des de la jornada hem fet equip, cohesió, innovació i, sobretot, més sec. Volem agrair a totes les persones que desinteressadament han format part d'aquesta comissió i han intentat tirar endavant la jornada, tot i no haver-la pogut realitzar. Malgrat tot, hem fet moviment i us esperem l'any que ve. Des dels equips territorials, hem pogut celebrar un CRT in extremis abans del confinament i ara hem celebrat un CRT online. Ens hem reinventat a l'hora de fer les reunions i innovat en la manera de fer esplai. I també hem seguit acompanyant els nostres centres en aquesta situació tan incerta. Malgrat tot, hem fet moviment. Des de Conciliaris hem acompanyat les reunions territorials i de zona. I les del Consell Directiu. I el punt de connexió. I també hem treballat amb l'àmbit de l'animació de la fe per aprofundir en la figura del conciliari. Malgrat tot, hem fet moviment. Des de l'àmbit pedagògic, al final d'any vam acabar fent el record de premonis Com ho fem, que ens va donar una feinada importantíssima. Des de l'àmbit d'animació de la fe, vam estar uns quants mesos preparant la nit d'animals i animals de la fe, a sobre de família, que va ser meravellosa. Donem les gràcies a totes les persones que han fet possible la jornada Mirem Més Enllà, així com a totes les persones que participen a l'educació per la justícia global, perquè estem fent uns qüestionaris que us ajudaran moltíssim. Ara mateix, des de l'àmbit pedagògic, estem treballant un recurs per millorar la pedagogia a l'espai. I des de l'àmbit de l'animació de la fe, aquest final de curs hem estat treballant en un manual de la figura de l'animador de la fe i dels conciliaris de centre. Malgrat tot, hem fet moviment. Des de l'equip de presidència hem intentat que tot pugui rullar el millor possible. Hores i hores de treball intens i reunions que són possibles dia a dia gràcies a un equipàs tècnic a qui poc agraïm la seva feina. Gràcies a la predisposició absoluta de tot el Consell Directiu en tot moment, amb reunions interfestives i feixugues i amb un bombardeig constant d'informacions molt diverses. Gràcies també a totes aquelles persones que col·laboren al projecte de gènere i les diferents iniciatives que realitza el moviment. Moltes gràcies a tots i a totes per cada minut que dediqueu al més sec i, per tant, a l'educació en el lleure i en els infants, joves, monitors i monitores. Moltes gràcies perquè, malgrat tot, hem fet moviment.